La fibra soluble capta aigua a l'intestí, ens va molt bé perquè ens dona aquest tipus d'àcids grassos i, a més, ens ajuda a anar de ventre. Fa que l'exfemta sigui més viscosa. La fibra insoluble no capta aigua, l'únic que fa és augmentar el volum de la caca. Fa que la caca sigui més gruixuda. La fibra insoluble és perillosa si se'n menja molt perquè pot donar obstruccions a l'intestí. Una altra opció que podríem fer seria començar per un suc verd, amb poma, cogombre, api i julivert, per exemple. A mig matí fer un púding de chia amb maduixes i brutes de coco. Sabeu què és un púding de chia? Podeu agafar ja un pot de vidre o un tàper, sense BPA, per anar bé, sense substàncies tòxiques, per emportar-vos-ho a la feina, per exemple. I deixeu en remull la nit anterior, depèn de la quantitat que vulgueu, unes quantes cullerades de llavors de chia amb algun tipus de llet vegetal. Però hi ha sucres de la dieta, són hidrats de carboni de cadena curta, són hidrats de carboni que són curts, fermenten de seguida. S'han d'absorbir aquests a l'intestí. Llavors, aquests, la gent que té l'intestí que està malament no els absorbeix. Arriben al còlon i foten un merder. Si l'intestí estigués bé, això s'absorbeix, no hi hauria problemes d'intolerància a la fructosa, d'intolerància a la lactosa. Llavors, aquestes persones que tenen excés de gas, va bé reduir el consum d'això perquè aquests que estan esperant a taula no els hi portem menjar, perquè si els hi fots aquest tipus d'aliments, doncs ells fermenten els putes. Nosaltres ara us explicaré com intervenim la flora perquè no fabriqui això, però d'entrada nosaltres hem de vigilar de no portar tants FODMAPs. Hem dit la poma, hem dit les cireres, el bròcoli, la llista és llarga. A mig matí faríem unes torradetes de fajol i li ficaríem una miqueta de paté d'ametlles o així. I jo sempre, ja veureu que sempre que fico fajol o torradetes amb un paté, com que és molt consistent, és molt dens, perquè és un carbohidrat i és un greix, sempre el truc és afegir-li alguna de verd o alguna de planta amarga o alguna de verdura que ens ajudarà a digerir-ho millor perquè tindrà els enzims. És qüestió de menjar cada dia fibra soluble i en un mes dius com estem? Perquè funciona molt ràpid, això,